Patricia Prado és experta en nacres i investigadora d'un institut de recerca de Catalunya. Allà, la nacra també ha mort de manera massiva, excepte en un lloc, a l'abadia del Fangar del Delta de l'Ebre. Prado investiga per què aquesta població continua sana i lliure del paràsit que les mata. Hem d'estudiar què tenen aquests ambients que les fa diferents d'altres poblacions que se veuen afectades. A més, la científica ha participat en la recollida de nacres sanes. Les han estabulat per tractar de reproduir-les i a la llarga intentar una reintroducció de l'espècie. De moment, però, la reproducció no ha tingut èxit. Continuarem treballant, intentant treballar en això perquè és una línia necessària. A les illes, la investigació se centra en les nacres que ja han sobreviscut al mal. A principi d'enguany en quedaven dues de vives a totes les Balears. Fa poc, els investigadors n'han trobat dues a Cabrera i en la col·laboració ciutadana n'han localitzades dues més. Aquests sis exemplars són molt valuosos perquè han sobreviscut a més d'una onada del paràsit. S'estan fent estudis genètics d'alguns dels exemplars supervivents que s'han biopsiat per veure si pot haver una resistència genètica. Els científics coincideixen que el futur de l'espècie passa per aconseguir reproduir les nacres superresistents i activar mesures per salvar les poques poblacions vives que queden.